Alguna pregunta més? Quin és el teu menjar preferit? El meu menjar preferit és el ou. Quants germans tens? Tinc 3 germans i jo sóc el més petit. Per què no parla més català? Perquè estic aprenent. Necessito més temps. Quin dia és el teu aniversari? El meu aniversari és el dia 14 de setembre. Com era la teva escola de ball de penyes? És gran i divertida. Tenia un parc petit i un camp de futbol i de bàsquet. T'agrada mirar la tele? Sí, m'agrada mirar la tele, sobretot les pel·lícules. Què t'agrada menjar i què no t'agrada menjar? M'agrada menjar pizza i no m'agrada menjar crema de calbassa. Quin és el teu animal preferit? El meu animal preferit és el gat. Quin esport t'agrada més? M'agrada jugar a la landa, un esport del meu país, Honduras. Quina cançó t'agrada més? La meva cançó preferida és Despacito de Luis Fonsi. Rubi, per què ets alegre? Perquè m'agrada tota la gent i perquè quan em fan pessigolles em fa riure. Com es diu la teva germana? La meva germana petita es diu Àgira. Quin és el teu color preferit? El meu color preferit és rosa. T'agrada el Nadal? Sí, perquè m'agrada menjar torrons. Com es diuen els teus pares? La meva mare es diu Reina i el meu pare es diu Héctor. T'agraden molt els videojocs? Sí, m'agrada molt jugar als videojocs. El meu videojoc preferit és el Roblox.